La Càtedra d'Habitatge amb la Universitat Politècnica de València permetrà reforçar el paper que està desenvolupant la Generalitat en innovació i recerca en l'àmbit de l'habitatge social. Així ho ha assegurat la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, en la presentació de la Càtedra d'Habitatge, impulsada per la Conselleria en col·laboració amb l'UPB i a la qual ha assistit també el rector d'aquesta, Francisco Mora. Necessitem alçar la mirada, mirar al futur, i com millor mirar al futur en matèria d'habitatge i en innovació que de la mà de la Universitat Politècnica, que de la mà de l'Escola d'Arquitectura, sobretot per aquesta fàbrica de talent, d'idees, de creativitat que hi ha en la universitat i aquest capdalt de talent que hem d'aprofitar les administracions per a que se revertisca en la ciutadania, perquè volem que la Comunitat Valenciana es situa a l'avantguarda i que siga pionera en matèria d'innovació vinculada a l'habitatge. Maria José Salvador ha recordat que la càtedra s'enmarca dins de la plataforma de coordinació d'iniciatives Scalab impulsada per la Conselleria per fomentar la innovació en aquest àmbit i ha anunciat que es va impulsar la creació del llibre blanc de l'habitatge com un nou referent en la revisió normativa del disseny de l'habitatge a la Comunitat Valenciana.